Thank you.
sitio y la cano. Thank you.
Thank you.
Oh!
qué? Thank you.
Thank you.
Thank you.
gente que no coneixia de res. Claro, pues perquè va dir, perquè ella va dir. Thank you.
αγούρι κάστρο να κάνω μια μουσική και το ένα. Yeah.
Bueno, avui era un dia complicat de jugar, més que res pel fet de la situació, no? Nosaltres ja fa dos o tres jornades que no teníem possibilitats de res, però evidentment jo crec que en aquest món de l'esport hi ha una cosa molt important que són els valors i havíem d'anar a competir, igual que vam fer contra l'Ampolla, avui veníem a competir sí o sí, com si ens juguéssim algo, no? S'ha donat pel tema dels resultats, que l'Amposta pues, tampoc no ha pogut competir, per tant, encara té més valor, no?, que dos equips que no s'hi jugaven res, pues, bueno, sortissin a intentar donar un bon espectacle de futbol. Era complicat pel tema de la intensitat, perquè no és el mateix jugar-te algo que no jugar-te. Veníem un dia estrany també, vindre a les 7 de la tarda, acabar a les 9, jo crec que és molt tard, ha sigut algo estrany per nosaltres, però bueno, ens havíem d'adaptar. I la primera part, pues, realment en pilota estàvem bé, teníem tranquil·litat, estàvem superant pressions. El problema estava la pèrdua, que quan perdíem la pilota, pues, pel que sigui, no?, aquesta falta d'intensitat atencional feia que hi havia molts espais, més del que normalment ens passa, no? I amb dues transicions pues, ens fan dos gols. La sensació era que havíem rebut molt càstig per com estava anant el partit, perquè estava molt controlat, tant per una part com per l'altra, no és que hi haguessin moltes accions de gol, ni per part nostra ni d'ells, però bueno, volíem al final acabar amb unes bones sensacions, no? És el que hem dit a la mitja part, no podem acabar la lligueta aquesta amb una mala sensació, un dia dolent, hem de comprometre'ns amb l'esforç i és el que vam fer, no? Jo crec que a aquest equip no se li pot retreure res perquè com vam demostrar contra l'Ampolla, també resultat en contra a casa, vam remuntar, ara avui aquí també hem fet el mateix i hem aconseguit el 2-2. Jo crec que amb el còmput general del partit, un 2-2 és el just vist el partit, per l'esforç, per les ocasions, per tot. Així que, bueno, content de que l'equip demostri este caràcter i ara preparar-nos per la següent fase. Està clar que els d'allí no els coneixem tant, ara és un moment que tindrem una setmaneta per estudiar els rivals d'allí, pues anar veient partits que s'hagin donat allí per conèixer bé el rival, i el rival que ens toca aquí pues ja el coneixem, així que pues bueno, a treballar-ho bé, i jo crec que si fem les coses com les han fet en aquesta segona volta, pues bueno, hauríem d'intentar salvar-nos, però bueno, al final això és una lligueta molt curta, poden passar moltes coses, i com que hem patit molt amb lesions durant tota la temporada, els últims dos o tres partits hem anat en 11, 12, 13 jugadors, en algun cadet, avui hem recuperat algun jugador i hem vingut amb 13, 14 jugadors de primer equip, per tant, a veure si en aquesta setmana de descans podem arribar a la següent fase ja amb una convocatòria com Déu mana, amb tothom actiu i competint per a poder salvar-nos amb tranquil·litat. Bueno, dins de com ha començat la tarda és una valoració positiva perquè, bueno, tot i que sabíem que l'Ampolla havia fet el seu partit i tenia els punts necessaris
para poder clasificarse. Normalment a vegades el que passa és que l'equip decau i l'equip ho acusa, no? Tot tan precipitat el mateix dia i crec que hem donat la cara, hem fet un bon partit, la primera part l'hem dominat molt bé, la segona part inclús també, i el que és l'actitud i la manera d'emprendre el que era el partit crec que ha sigut correctíssima i en aquest aspecte estic content pels jugadors, per la resposta que han donat els jugadors. A mi mai s'ha agradat jugar a la mateixa hora, però bueno, la diferència d'horari nosaltres ho vam canviar fa dues setmanes per un jugador que ens sortia de treballar just a les 6 de la tarda, llavors ja fa dues setmanes nosaltres vam canviar independentment dels resultats que es podien produir fa dues setmanes atrás, nosaltres ja l'havíem canviat el partit, i ja et dic, a mi mai s'ha agradat jugar a la mateixa hora, perquè és el que dius tu, nosaltres quan l'hem començat pràcticament ja nosaltres guanyant, empatant o perdent quedàvem quarts, i pràcticament ja estava tot fet, no? Per això estic content en que l'equip almenys ha competit, ha donat la cara, ha fet un bon partit, han fet uns bons gols, i bueno, el resultat final una mica fruit també perquè han volgut premiar tots els jugadors, han volgut premiar a Miguel, el porter del juvenil que està entrenant en nosaltres i té un comportament excel·lent, bueno, han volgut premiar els dos jugadors del filial que també estaven en nosaltres, han volgut donar minuts a gent que no en té tanta, i en 2-0 han començat a fer canvis, i bueno, passant del temps o al minut 90 ens han fet el 2-2, una mica anecdòtic perquè nosaltres ja érem previsors d'esta circumstància. Sí, penso que ens toca el Remolins i ens toca el Riudoms i el Vilaseca. Pues bueno, començar a treballar el dimarts, a començar a preparar estos partits i sobretot a tindre l'actitud i la imatge que hem donat esta segona volta, que ha sigut molt bona, intentar corregir pues bueno, los errors que haguéssim pogut tindre, però sobretot la preocupació, no la preocupació, l'objectiu nostre crec que ha de ser mantindre este nivell que estàvem mantenint ara últimament, perquè crec sincerament que estàvem fent bons partits, estàvem agradant a la gent i per molt poquetet pues, ens hem quedat sense premi. Jo honestament crec que els jugadors se mereixien, estos jugadors que tinc se mereixien este premi, sobretot ja et dic, per d'on venien, per com va començar tot, i han sigut capaços d'aixecar-ho, han sigut capaços de revertir la situació en molt de treball, en molt d'esforç, en molta humilitat, ho han pogut capgirar i per molt poquetet no han pogut arribar al premi, no? Bueno, no queda altra que des d'aquí, ara que puc, felicitar l'Aldeana i felicitar el Tortosa i felicitar l'Ampolla i bueno, desitjar-los que els ho vagi el millor possible la fase d'ascens.